acabem el nostre mosaic de les comarques de la setmana i d'avui dijous parlant de música, ja ho he dit en l'anterior part, i és que anem a presentar un concert que tindrà lloc el proper dilluns a Cocentaina, i aquí tenim amb nosaltres per a presentar-lo doncs, a Jaume Gavilán, que és agent artístic d'Ada Simfònica. Hola, què tal? Com estàs? Hola, superbé, molt content de poder conversar amb vosaltres i per primera vegada i a veure si n'hi ha moltes més venideres i molt content de poder contar-vos un poquet el pròxim concert que tenim el dilluns a Cocentaina per la nit a les 10. Serà el concert inaugural del Festival Sentme 2022 que organitza l'Ajuntament de Cocentaina. I bueno, a nosaltres ens encaixa dins de l'estratègia que tenim des de l'Ada Simfònica i des de l'Auditori de la Diputació d'Alacant d'apropar l'orquestra de tots els alacantins, no sols de la ciutat, sinó de tota la comarca i la província, millor dit, a ells, apropar l'orquestra que és de tots, és la teua orquestra, com moltes vegades s'hem referit. I en aquesta ocasió doncs, estarem en Cocentaina, molta il·lusió a l'orquestra i també a mi personalment perquè soc d'allí. Perquè eres contestar i tens molta il·lusió. Ho parlàvem abans de l'entrevista, que la intenció també de l'Ada és apropar la nostra música, la de tots els alacantins també, a tots els pobles, no sols que es quede allí concentrat a Alacant, no? I d'ahí també que es plantege doncs, aquesta gira, no? També per tots els nostres pobles per a conèixer-la un poquet més, aquesta orquestra. Aixina és des de l'inici de l'orquestra, que té uns... encara no fa 4 anys des de que es va formar, des de que es va crear, i hem estat en molts pobles ja de la província, en ciutats, en alguns pobles tenen auditoris considerables, grans, en el que cap orquestres gegants, altres no tan grans i més reduït, però també anem amb grups més reduïts i la nostra intenció és estar i visitar tots els pobles de la província sense falta. Ja hem estat per ahir en Castalla, en Ibi, també en Alcoi, en Elda, vull dir, anem sumant cada temporada i és una de les activitats que més ens agrada fer. Jaume, què suposa per a la província d'Alacant el comptar amb una orquestra d'aquestes característiques? La veritat és que la província d'Alacant, sent la segona província d'Espanya, després de València, si no m'enganye, on més músics n'hi ha, on la música forma una part tan important de les festivitats de cada poble, no? Que quasi que sense les bandes no tindríem moltes de les festivitats, no? I el director titular, Josep Vicent, que també és el director de l'Auditori, va ser qui va impulsar, junt a altres persones, aquesta orquestra professional en la que tenim 13 nacionalitats de tot el món, no sols d'Europa, i que per a una regió com la nostra, Alacant, sentim que era necessari, perquè ara estem impulsant també amb l'orquestra jove, amb l'orquestra infantil, un programa d'academistes, que també fan de practicants en l'orquestra professional. Per tant, crec que és una labor molt bonica. Estem construint, estem en procés de construcció, però ja hem estat visitant fora de la província d'Alacant, en Espanya, inclús en l'estranger. Hem estat recentment en Berlín. Per tant, molt, molt il·lusionats i sobretot il·lusionats que encara que sigui a Berlín o Nova York, per nosaltres és igual d'important estar en Cocentaina el dilluns que en Alacant, en el nostre auditori, on estem residents. Que a la fi el que voleu és comunicar a través de la vostra música. És de veres. I en aquests temps així difícils, ja siguin econòmics o de salut, ho sentim molt directament i molt fortament. Tenim una de les activitats que es diu els concerts socials, que fem també per la província. Anem a tocar música de cambra de tots els estils, als hospitals, als centres de persones majors, centres de discapacitats, Alzheimer, de tots aquests centres que tenen certes barreres per a poder vindre a visitar-nos a l'auditori i anem nosaltres a ells. I per tant tenim aquests camins diferents de com arribar al nostre públic, perquè és l'orquestra de tots. Clar, és l'orquestra de tots i que recordem que podrem veure-la aquest dilluns, jo torne cap allà, aquest dilluns a partir de les 10 de la nit al Pati d'Armes del Palau Comtal, que és un lloc, jo crec que espectacular, per a damunt veure una orquestra d'aquestes característiques. Sí, doncs el dilluns
Si ho trobeu en seguida pel Google o del CENME o l'Ajuntament de Cocentaina, a través d'ahir és on podeu aconseguir les entrades. És un concert a les 10 de la nit, d'una horeta i una horeta i quart de duració, amb una sinfonia de Dvořák, que l'octava, que és espectacular, molt emocionant, que el públic estigui, vos assegure que vos encantarà. I també una obertura de Beethoven, el Egmont, amb moltíssima força, que no vos deixarà desconnectar ni un segon del concert, amb una directora convidada valenciana que està tenint molts èxits recentment i com no ens dona molt d'orgull a recolzar als nostres companys, no? de la zona, de la regió, i amb qui hem treballat ja en abril en un altre concert amb Bea, i ara pues, repetim este dilluns amb ella. Hem començat els assajos a Inalacant i vos esperem amb moltes ganes i molta il·lusió de veure-vos allí el dilluns en Cocentaina. Parlem de Beatriz Fernández, i sa directora convidada. Parla'ns un poquet també d'ella i per què l'heu triada, per què ha sigut escollida. Bàsicament, ningú no li se passa, podem dir. Un es dona molt de compte en les xarxes socials i sobretot quan un té molts d'èxits com els que està tenint ella, doncs en seguida t'arriba la informació i la seva experiència, hem coincidit en altres projectes abans i està seguint la seva carrera professional, i el director Josep Vicent va pensar en ella, va considerar que seria molt, molt adequat fer música junts. Ara un parell de setmanes va guanyar un concurs, o va tindre un premi, va ser premiat en un concurs de direcció d'orquestra internacional en París, que es deia La Maestra. Inclús ara ha estat just bé de Mèxic, en una orquestra de grans músics, que ha sigut convidada com a directora assistent. Així que, junt amb el treball que farà amb nosaltres, doncs crec que, bueno, estic segur que serà un concert genial. Serà un concert genial. Hem parlat que escoltarem l'Egmont, però també tenim moltes més peces, no? Una altra peça que té quatre moviments. Sí, és l'octava sinfonia de Dvořák, que és una de les més populars. Populars perquè té de tot, té des de fanfàries, des de valsos, des de moments molt íntims i d'altres molt poderosos, que cada moviment farà alçar quasi de les cadires al públic, molt, molt popular i fantàstic. Després n'hi haurà segurament algun regalet, que no direm quin, però l'obertura de la sinfonia com a principals del programa. Un regalet musical que esteu preparant. No me'l dius a mi, després me'l diràs, després sí. Sempre ens agrada fer algun regalet musical perquè el públic nostre i alacantí s'ho mereix. A més, pel que veig també en el cartell, posa que hi ha un simposi, un encontre de noves tendències de música i educació. No sé si està vinculat a la vostra presència d'Ada Simfònica dins del CEDME o és a part. Clar, el CEMME, organitzat per l'Ajuntament de Cocentaina i el director artístic Ignacio García, organitzen diverses activitats. Ignacio García Vidal, el saludem des d'ací, per cert. Sí, clar que sí, una salutació gran. I aquest concert és el concert d'inauguració, però nosaltres, diguem, venim de convidats, amb les condicions que té la Diputació d'Alacant de facilitar portar una orquestra com aquestes als pobles. No? Uh-huh. Que bé, que bé. Teniu moltes ganes ja de fer el concert. Queda poquet. Ja ho tenim ahir. Com hem dit, hem començat els assajos i estan sent molt, molt bonics, sempre profunditzant, a pesar de que ja hagis tocat una sinfonia, sempre que la tornes a revisar trobes coses noves, i així n'està sent. L'obertura d'Egmont serà la primera vegada que la interpretem, així que està sent molt bonic el procés d'assaig. Que bé. Recordem que les entrades crec que tenen un preu de 5 euros, si no m'equivoque. I on es poden aconseguir? En la pàgina web de l'Ajuntament, em pareix que és entrades.cocentaina.es, sí. Allà es poden aconseguir, i si no, ja de forma presencial en el dia del concert o en la Casa de la Joventut de Cocentaina, crec que també es poden aconseguir. Ahí també. Per què la gent no s'ha de perdre aquest gran concert? No se l'han de perdre perquè, primer que tot, anar a Cocentaina, que ja és molt bonic, donar un passeig, fer-se un bon gelat
i vinc d'un concert de la seva orquestra, de l'orquestra professional de la Diputació d'Alacant, amb músics de 13 nacionalitats que han vingut per a donar tot el seu millor, que tot el que tenen, la seva passió i el seu talent, per a poder compartir-lo amb tots nosaltres, no sols els de Cocentaina ni els del Comtat, sinó l'Alcoià i tota la gent que vulgui acostar-se. Que vaja, jo veig. M'agradaria, abans d'acabar l'entrevista, que em parlaves un poquet de com espereu aquest estiu, no? Teniu molta cosa, molts concerts? Pues juliol serà molt intens. Estem, clar, molts dels pobles que no tenen auditoris així grans i d'interior que poden, amb una capacitat important, pues són, i també es fan els festivals d'estiu. Entonces anem a Cocentaina, la setmana següent anem a Novelda, després a Finestrat, anirem a Llíria, un festival d'orquestres que es fa allí, i després acabarem juliol en Xixona. I la primera setmana d'agost farem l'encontre de l'orquestra jove de la província d'Alacant, Ada Simfònica Jove. Molt bé, moltíssimes coses, moltíssima feina per a vosaltres i jo també vull convidar-te ja per a que parlem de cara a setembre i parlar de totes les activitats que ens esperen al llarg del final d'any, clar. Clar que sí, jo encantat i tot l'equip de l'ADA estarà encantadíssim. Perfecte, doncs Jaume Gavilán, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres al Mosaic de les Comarques. Enhorabona per la tasca que feu també d'apropar la bona música a tots els raconets de la nostra província i més enllà. Així que enhorabona i que vagi molt bé el concert del dilluns. Moltes gràcies. Adéu. Adéu. Nosaltres acabem el nostre Mosaic de les Comarques en aquesta entrevista i vos convidem ja a seguir-nos la propera setmana, així, a TVA.